Davant la polèmica de la vacunació de la regidora Francisca Cerdà, el xafardejant d'avui sortim al carrer a demanar als pollencins què n'opinen. Està bé? Està malament? Hauria de dimitir? Anem a veure-ho. Hombre, si ho va fer dins el protocol, així com va explicar en Toni, el gerent de la residència, si va fer així com toca, no, jo no troc que ha de dimitir. Ara, si s'ha passat tot per un forro, sí. Està molt lleig, això. Jo troc que s'hauria de mirar a el que toca, no... No, que el volen, això es pot jo, però... Para mi punto de vista es una vergüenza, porque una vacuna que se ponga ella es una muerte que está sucediendo cada día y ese segundo, ¿no? Y creo que están primero los sanitarios, pues los ancianos, que son los que más están sufriendo, y sí que debe de dimitir. Bueno, pues jo estic en contra de que la gent se vacuni antes d'hora, perquè quan se vacunen tantes d'hora hi ha una persona major que mor cada dia per culpa d'uns altres que se vacunen quan no li toca. Hombre, si ha passat a davant de gent que sí, però bueno, no és que estigui de lo més ben fet. Malament, molt malament, això no se fa. Això no ho hauríem d'haver fet mai. Però ja que està fet, no podem de braç a torcer, d'anar darrere. Molt malament, ja està, molt malament. Hombre, hi ha molta gent que el necessita antes que ella, no? Jo troc que està malament, que haurien de vacunar-se primer la gent que toca, que no ells. Bueno, jo lo que troc és que si d'un bon principi ell estava a la llista de que li havia enviat sanitat, lo que hauria d'haver fet era mostrar-ho en el poble i no mallet-se, i no dir que no. I després, pues dir-ho. O sigui, d'un bon principi, mostrar les llistes en un poble i dir, mira, estic, aquí està el meu nom i m'han dit que me vacunàs. No m'apareix bé que hagin pagat UPCRs a los dos bens públics, perquè jo he vist irregularitats, jo mai m'havien mandat un paper, la notificació d'estades i que mai m'ho han fet, i no m'apareix bé. Dimitir, no ho trob, però tornar tot el que han gastat, sí. O sigui, el poble vol transparència, i sobretot amb aquestes coses tan delicades, perquè hi ha gent que s'ha mort, hi ha gent que està ingressada, hi ha gent que està més exposada que ells, i jo crec que això s'ha demostrat des d'un bon principi. Està malament. Ella ha de passar a la cua igual que els altres. No és una senyora que faci feina allà, és l'encarregada d'allà, però no fa feina com a treballadora. Jo, com a pollencina, me fan paller que un pollencí sigui tan poc responsable. Que no ho havia d'haver fet. Que ja haurien d'estar tots vacunats, però d'antes d'ell n'hi ha molts. Perquè sé que hi ha infermeres que estan fent feina palma i encara no estan vacunades. Per tant, hauria de dimitir. Ha de dimitir.